I ara que estaria a l'1 Mercè, i les 6 colles entraran a la plaça del Pilar de Parc Caminant. Ara mateix ja veiem la colla dels castellers de Barcelona aquí a l'entrada del carrer Ferran, a punt d'entrar, i a l'entrada del carrer Jaume Primer veiem també la colla castellera junta de Barcelona que també farà la seva entrada. Demanem a les altres 4 colles que amb la mesura del possible passin al Pilar de Parc Caminant.